És un combat que no podrem guanyar. Marxeu a casa. Marxeu a casa. Marxeu a casa. Marxeu a casa. Demana un desig. No m'atreveixo a somiar tan alt. 2! Crec que les arts de combat són l'oportunitat més bona que he tingut mai. Estem destinats a triomfar, ja ho veureu. Qui s'hagués imaginat que un novell com tu aconseguiria tot això en només 3 mesos? Però què feu? Per què no sona el timbre? Aquests cretins han passat de temps. Vinga! Convertirem la seva història en una tragèdia. I què fem? Els deixem guanyar? Volen que tanqui el negoci. Però m'hi nego. Jo volia demostrar a tothom que les arts marcials tradicionals eren més que estètica. Passi el que passi, lluitaré fins al final. Només tens una oportunitat. Aprofita-la. Has d'aguantar fins al final, com les herbes. Arrela't amb força al terra del ring. Ho veus? I què hi ha darrere dels matolls? Mira.